Nosaltres som Blai Limousins, som una empresa de lloguer de cotxes amb conductor, especialitzats en la logística del transport, sobretot en la coordinació en els grans events. Aleshores, tenim cotxes de gamma mitja i alta, sobretot gamma alta, perquè ens dediquem a un mercat més de luxe. Portem molts anys, portem des de l'any 1958, o sigui, ja són 55 anys en el mercat. Va començar el senyor Blai amb un cotxe i allò va anar creixent de mica en mica, va ser una empresa que va esdevenir familiar i cap al 92 o així va començar encara a haver-hi més feina i ja va ser una empresa amb empleats, amb oficines, fins a arribar on estem ara, que som una plantilla de 20 persones. Durant l'any pot anar canviant perquè a l'estiu n'hi ha molta més feina, aleshores es necessita plantilla de reforç, sobretot xòfers addicionals, i a l'hivern baixa més, perquè n'hi ha menys congressos, menys events, o sigui, la nostra especialitat sobretot és això, events, congressos, business, una mica tot aquest món. Tenim turístic, però no tant. Arrel que és una feina molt diferent a qualsevol altra, o sigui, tu aquí és el sector del turisme, depens molt del client i el client no té horaris. O sigui, tu pots tenir serveis tant a les 4 de la matinada, a les 5 com a les 7 de la tarda, a les 12, o sigui, n'hi ha molta variabilitat. Què passa? Que tu en una empresa, en una fàbrica, tens torns de matí o de tarda, amb qualsevol feina, o si fas transports pots tenir uns horaris, aquí no. No saps quan et ve la feina. N'hi ha un dia que pots tenir tot al matí, un altre tota la tarda o un altre repartit. Què passava? Que clar, la disposició dels xòfers havia de ser gairebé total, no? I vam dir, això no pot ser i hem d'establir alguna forma per també cobrir els serveis però poder disfrutar del teu temps. I mirar dins de tot aquest descontrol de poder planificar una mica. Mirar d'optimitzar al màxim el temps del treballador. Concentrar la feina per després poder també concentrar el seu temps lliure i conciliar-lo amb la vida que tingui cadascú per nens o perquè la seva dona té una altra activitat del mateix tipus i poder disfrutar una mica més. Parteixes del que et demanen els xòfers, o sigui, el primer pas el donen els xòfers, diu, mira, jo necessito aquests dies, o m'anirien bé aquests dies, i tu tens un quadre. Aleshores, amb aquell quadrant, tu mires quins xòfers tenen festa i mires la previsió de la feina de la setmana. Dius, mira, com que aquesta té festa aquests dies, aquesta feina li miro de posar més cap aquí i aquesta més cap allà. Aleshores, vas organitzant tot. Aleshores, aquí les noies tenen un monument perquè, clar, s'han implicat molt i també el mateix, un dia una de matinar, l'altre dia que no matini. O sigui, mirar que estigui compensat. Beneficis molt, perquè sobretot els xòfers estan molt contents, això es repercuteix en que treballen molt més a gust i el client, si el veu, clar, és que el xòfer, el teu aspecte, el teu somriure, el teu caràcter transmeteix molt. Si el client està content, el servei surt molt millor i clar, després reps felicitacions. Fas la feina més a gust. Si tu ja estàs malament i sempre portes, és que estic fent la feina però després no tinc temps, això es nota, això s'acaba transmetent, i més quan estàs amb un client que estàs diverses hores. Aleshores, el bo és això, el xòfer està més content i al client se li transmeteix això. Ara els reptes és sobretot en temes d'oficina, també. Ara hem quadrat el que és el tema dels xòfers, hem fet moltes coses a oficines que hem començat a implementar i han anat molt bé, perquè a l'oficina també treballem 365 dies a l'any, o sigui, festius inclosos. Aleshores és una mica reorganitzar això per poder encara disfrutar més del nostre temps. O sigui, hem fet mesures que ens han anat molt bé, però el tema del treball a distància, des de casa, perquè clar, els caps de setmana abans estàvem aquí tot el dia i realment hi havia vegades que no necessitaves estar tot el dia perquè eren 4 trucades. Aleshores ara ho podem fer des de casa. Des de casa és igual, tu pots estar amb els amics, prenent un cafè, no pots anar al cine, però tu vas amb un mòbil i amb una tablet, i aleshores amb això pots coordinar els serveis. Emergències, mira, necessito un xòfer per allà, cap problema. Mires el teu dietari, mira, ho pot fer aquest xòfer, el truques i ho combines al servei. Però pots disfrutar de la família, dels amics o d'estar tranquil a casa, simplement. Que no dubtin en posar-ho en marxa, perquè va molt bé. És fer un estudi realment dels teus horaris i de com et ve la feina, perquè segur que pots fer una adaptació. O sigui, és clar, has de mirar quants xòfers tens i quina feina tens.
i més o menys quina variabilitat pots arribar a tenir. I en funció d'això, ficar-s'hi. Fer un estudi, ficar, mira, al principi ho vas adaptant, però has de començar a provar-ho. O sigui, no tenir por a provar una cosa perquè la pots anar canviant amb el temps. Que a vegades la gent es pensa que això no es pot canviar. No, faig això, que no acaba de funcionar, què és el que no funciona? Ho readaptem i anem evolucionant, com tot.